Talent, innovació i territori és el lema amb el qual s'ha celebrat la 9a edició de la UTO, la Universitat de Tardor d'Ontinyent, una acció acadèmica del campus d'Ontinyent dirigida a la ciutat i la Vall d'Albaida, amb la qual la Universitat de València impulsa la formació, la investigació i la transferència de coneixement en relació amb les singularitats de cada territori. La Universitat de Tardor compta amb aportacions de docents, estudiants, professionals i ciutadans de la comarca. Des de l'Ajuntament d'Ontinyent no podem fer més que una valoració molt positiva de la celebració de la Universitat de Tardor a Ontinyent en la seva ja 9a edició. Jo crec que és un treball conjunt de la Fundació Universitària amb la universitat, un treball en el que el vicerector Jorge Hermosilla sempre ha tingut, jo crec que una especial dedicació i un especial interès, i el que cada vegada constatem és no sols la diversitat de temes que s'aborden, sinó sobretot la quantitat de gent que cada vegada participa i que ens encoratja a continuar endavant. La UTO, la Universidad de la Tardor de Ontinyent, forma parte de las 12 universidades estacionales que tiene la Universidad de Valencia en el territorio. De alguna manera hemos realizado un proceso de institucionalización de presencia en el territorio a través de esta fórmula. Sin embargo, en el caso de Ontinyent, destacamos la singularidad que tenemos un campus universitario, y la UTO forma parte de la oferta cultural formativa complementaria que tienen los estudiantes, los 1.000 estudiantes que tenemos en el propio campus. En aquesta edició s'ha posat l'accent en la importància del talent de les persones, les institucions i els col·lectius, com a motor de la innovació i la vertebració del territori. Nosaltres necessitem talent, que es quedi el talent al nostre territori i a les nostres indústries. I la Universitat de València, el campus d'Ontinyent, en col·laboració amb les patronals nostres, estem disposats a tot aquest tipus de xarles, fòrums, col·laboracions, visites a empreses, per a que aquesta gent jove acabi treballant en la nostra indústria. Si no, al final desapareixerem. Avui així s'està fent una cosa important, que és tractar de transferir allò que s'investiga, allò que se coneix a les universitats, al territori. I a més amb un objectiu clar, que és el de transformar el model econòmic d'aquest territori. I així des de la Conselleria, evidentment, que estem treballant i estem fent tot el possible per fer un acompanyament, junt a aquest lideratge compartit entre empresa, universitat i institucions. La Universitat de Tardor d'Ontinyent és l'oportunitat que tenim des de la pròpia universitat d'oferir als nostres alumnes una formació complementària a lo que són els estudis de graus i també per a obrir-se a la societat de la comarca i que puguem veure que la Universitat de València està arrelada al territori de la Vall d'Albaida i que tots conformem el campus d'Ontinyent de la Universitat de València. Les universitats estacionals són una iniciativa del Vicerrectorat de Projecció Territorial i Societat de la Universitat de València per aproximar el saber als ciutadans de manera atractiva, oberta i gratuïta, amb jornades temàtiques que se celebren cada any en diverses poblacions de València.